La Fira Boja ha arribat als 30 anys de vida. Emmarcada en la Festa Major del Clot, aquell dia només es fa aquest acte. Deu el seu nom precisament a la capacitat que té d'encabir diferents activitats. Entitats culturals, ONGs, fira d'artesans, representants veïnals... És un punt de trobada de tots els veïns i les veïnes del barri. És una fira ben barrejada, llavors tothom es concentra aquí. A més, és un dia maco perquè també la gent que viu fora del barri és un dia que ve habitualment aquest dia, perquè sap que trobarà antics companys que fan el mateix, no? I després se'n van a casa els pares o la família i demés. I llavors és un espai doncs, que, això, molt obert i molt fraternal, molt nostre. És un bon aparador perquè tothom qui vulgui es doni a conèixer el barri. Aquest és el cas de l'escola d'adults, que tot i no ser nous a la zona, no es perden la cita obligada de la Fira Boja. És una oportunitat d'entrar en contacte amb les altres entitats del barri i conèixer una mica també què fan les altres persones del barri. I com que ja fa 30 anys, 33, que treballem al Clot, amb gent del Clot, normalment sempre vaja i som presents. Presentem l'oferta de l'escola i algunes persones que ja ens coneixen ens saluden i d'altres que no ens coneixen tenen l'oportunitat. Però també hi ha temps per a la diversió a la Fira Boja. Els més petits i joves tenen diferents activitats organitzades perquè la seva estada a la Fira sigui divertida.